Circ és comunitat, és equilibri, és riure i plorar, és molt d'esforç i suor, és por, però també és confiança, és jo t'ajudo i et cuido, és entrenar fins que les mans no poden, és caure i aixecar-se un cop més, és música, dansa, teatre, és totes les arts en una. Circ és una carpa, una plaça o un escenari. Avui és el Dia Mundial del Circ i, en principi, un dia de celebració. Però escric aquest manifest en plena crisi pel Covid-19. El coronavirus. Confinada a casa, amb tot suspès o ajornat, sense saber quan tornarem a treballar, amb el cap ple d'informació i intentant parar, que no és fàcil. Avui, més que mai, és un dia per lluitar fort i reivindicar els nostres drets. Però, malauradament, nosaltres ho hem hagut de fer sempre. Així que no tenim por. El meu primer record de circ és el Circ Sembla. El meu tiet en va ser trapecista uns anys fins que va caure i es va fissurar la pelvis. Després em ve a la memòria el Circ Cric. En Tortell Poltrona era el meu ídol. Jo volia ser com ell. Com és? I tot va anar arribant. Penso en els meus inicis com a artista de circ i em treu un somriure. Quan em va trucar l'Alfonso per formar part de la seva companyia, Rolabola, em vaig trobar una gran família. Una família bonica que em va acollir com una més. Una família petita però molt gran al mateix temps. Una família que tant era catalana com andalusa, basca o de Castella i Lleó, però també argentina, uruguaia o francesa. Vaig conèixer molta gent que s'apoyava, s'ajudava i es donava suport per seguir endavant i fer-se un lloc en el món de les arts escèniques. I aquest lloc, el circ se l'ha fet. Encara falta feina, però el lloc el tenim. Som la germana petita d'aquestes arts escèniques. Una germana petita que està creixent i s'està fent gran i forta i vol tenir la veu que li pertoca, una veu que ja no ens poden treure, perquè ja és nostra. Avui, amb tot aquest rebombori, segueixo veient aquesta petita gran família que s'ajuda, es dona suport i treballa per seguir endavant. Vull fer un merescut elogi a totes les juntes directives de totes les associacions de circ de l'Estat que estan treballant de valent per al bé de totes i tots. Gràcies, gràcies i mil gràcies. Vull reivindicar el desitjat i somiat estatut de l'artista. Perquè de feina n'hem fet molta, però mirem cap a França i estem a anys lluny. Quin dia el nostre país ens farà un tracte especial? I no perquè siguem millors que ningú, ni més importants, sinó perquè un artista de circ, un creador, una actriu o un intèrpret, només podem estar assalariades quan treballem i és evident que no ho podem fer cada dia, perquè part de la nostra feina és deixar reposar el material creatiu, o esperar un nou encàrrec, o entrenar per estar en forma, o fer formacions per reciclar-nos. La intermitència és natural a la nostra vida i cal, en conseqüència, que ens reconeixin aquesta característica laboral. Avui és un dia per reivindicar, però també per celebrar tota la feina feta, i us asseguro que és molta. Veiem a on podem arribar, però també hem de veure d'on venim. I això és gràcies a l'esforç de totes i de tots. Parafrasejant a una amiga, som el que van lluitar les persones que van arribar abans. Seran el que lluitem les que hem arribat després. Celebrem el dia d'avui com puguem, des de casa, fent circ als balcons, als terrats, als menjadors i a les cuines. Jo, amb les meves caravanes, seguiré portant el circ per tot arreu, allà on em vulguin o em cridin. Seguiré estant en equilibri, seguiré rient i plorant. Seguiré cuidant i tindré confiança. Seguiré tenint por, seguiré caient, però sempre, sempre m'aixecaré. Perquè la vida és un gran circ
i el circ està viu. Feliç Dia Mundial del Circ. Potser enterrarem el plor. Som en acte de protesta.